formació e-learning és una formació, una modalitat formativa que es recolza en un campus virtual on tenim diferents recursos, dinàmiques, activitats multimèdia i més innovadores. La teleformació té l'especialitat que es fa un gran ventall de formació a través del campus i una petita part presencial on es fan dinàmiques, tutories i seguiment de la formació. Aquest certificat et permet treballar en residències de tercera edat, residències de persones amb discapacitat, centres de dia, donant suport a tot l'equip de professionals perquè aquestes persones siguin més autònomes i es puguin desenvolupar en el seu dia a dia. Pots realitzar aquests certificats de professionalitat si estàs treballant però no tens la titulació oficial o si et vols inserir en aquest sector laboral. La Fundació Pere Tarrés compta amb més de 10 anys amb experiència en el sector de la formació e-learning, formant a més de 33.000 professionals i oferint més de 80 programes formatius en lleure educatiu, acció social i gestió d'entitats.